Jo ahir vaig escoltar molt atentament totes dues conferències, amb una hi era, la de Junqueras hi era, al Palau de Congressos, i vist des de fora, si s'haguessin entès, haguera acceptat qualsevol de les dues opcions, no? Perquè es tractava de sumar. Ara, si em preguntes per la meva opinió personal, jo sóc més partidari de la de Junqueras, amb el sentit de que una llista unitària és molt difícil. És molt difícil perquè Mas, molta gent el veu com el responsable de les retallades, com la burgesia catalana. Aleshores hi ha un sector important de classes populars, potser d'origen espanyol, castellanoparlants, que no el veuen com un dels seus. Aleshores aquí ja perdríem un llençol. En canvi, si hi ha diverses llistes, des de dretes, esquerres, socialdemòcrates, jo què sé, cada un pot triar el seu, o sigui, no, una resta, perquè sempre hi haurà algú que per un motiu o altre no la votarà. A mi no m'agrada Mas, a mi no m'agrada el número 3, a mi no m'agrada perquè no posen que hi hagi que serà prioritari la justícia social. En canvi, si hi ha dues, tres llistes en les quals cada un dibuixa el país que vol, és més fàcil d'aglutinar gent, perquè tu sempre tindràs més possibilitats de que una et vagi més bé a la teva manera d'entendre el país. Del que es tracta és de que la majoria de diputats que surtin el 27 d'octubre hi hagi un punt en el qual diguin que tiraran endavant un procés per aconseguir un estat, ja està. I això es pot fer des de diversos fronts, no? Crec,